Hola, sóc Jordi Fernández Castro. Sóc professor de psicologia i membre del grup d'investigació en estrès i salut de la Universitat Autònoma de Barcelona. També porto grups de gestió de l'estrès i les emocions al Servei de Psicologia i Logopèdia d'aquesta facultat. Nosaltres tenim un sistema psicobiològic ancestral que ens prepara per activar-nos davant de qualsevol problema, de qualsevol amenaça, de qualsevol dificultat, que això és el que diem l'estrès. I això no és una cosa dolenta, és un sistema de supervivència que tenim i és molt important que quan tinguem algun fet extraordinari puguem fer un esforç extraordinari, mantenir l'activitat, la concentració, perseguint qualsevol fita o eludint qualsevol amenaça. El problema que tenim és que quan els problemes ens superen, quan van per sobre dels recursos que tenim, quan els problemes s'acumulen, quan som impotents, quan no sabem què fer, aleshores aquesta activació es torna crònica acompanyada d'una inacció. I això és una situació que es converteix en un risc important per la salut. De fet, l'estrès no és una malaltia, és un risc per la salut. Quan es fa crònic, pot donar peu a patir diverses malalties, tant físiques com mentals. Per exemple, la depressió, l'ansietat, l'abús de substàncies, malalties cardiovasculars, disminució del sistema immunitari, tot això està relacionat amb patir períodes crònics d'estrès. I en concret, les malalties o els problemes que podem tenir depenen de tenir estrès per una banda i després de les nostres vulnerabilitats particulars. Què podem fer davant de l'estrès? La primera cosa és reconèixer i saber que la vida comporta dificultats, decepcions i que no és com voldríem sempre. Això ho hem de saber. El que també hem de saber és que ens podem protegir davant d'aquestes circumstàncies que són, en definitiva, el resultat de la nostra interacció amb l'entorn. Jo donaria tres consells. El primer de tot és actuar, pensar el que podem fer per solucionar els problemes, especialment en les coses que estan a les nostres mans, i no donar-li més voltes a les coses que no estan a les nostres mans, els sentiments o el que pensen altres persones, la mort o la malaltia. No hem de donar voltes, ens hem de centrar en el que podem fer, encara que sigui poquet. La segona cosa és cuidar-se. Quan un ha de fer un esforç perquè té un problema important, mantingut, el que és molt important és descansar, donar-se respirs, saber que és necessari mantenir aquest esforç durant temps i no pot estar constantment obsessionat amb el problema. I la tercera cosa és compartir. L'estrès aïlla i pensa que nosaltres som els únics que tenim problemes, els únics que no tenim temps, els únics que no som, que estem agobiats i que no sabem què fer. I això no és cert. Si nosaltres podem compartir els nostres problemes explicant a altres persones i sentir el d'altres persones, ens sentirem molt reconfortats i a sobre és molt possible que trobem noves solucions.